Cuco, ese tiene una ocupación, no como tú. Pasa el porro ya que huele a uña quemada. Cuando llama la puerta, le reviso de la luz, la echamos bajo el colchón. ¿Qué, qué, qué? Y le cantamos dururú. ¿Quieres decir ya? El que hi ha aquí dins es trenca. Per què ho diu? No, per res. Jo només ho preguntava. No hauríem d'haver tret la roba fins que tothom hagués marxat. S'està embrutant tot de pols. Estava, perquè és les caixes. Què passa? Jo ja lo avisé. Esta instal·lació no aguanta. Arregles por un lado, se jode por otro. Oye, teníamos que haberla hecho toda nueva. Si usted me dijo que no hacía falta. No, no, vamos alto. Yo lo que dije es que haría lo que pudiera, pero milagros no sé hacer. De momento. Sí. A veure, un moment. Paula, la senyora Bassols, que s'hi pot passar aquesta tarda a la seva filla a provar-se el vestit. Ui, no, mira, que passi demà. Demà se'n va Begur, no pots. Però està tot pel mig, no tenim ni provador. I ara, ara. Sí, la Paula serà aquí aquesta tarda, eh? No es preocupi, que l'esperarà. Adéu. Paula, Paula, què fas amb aquesta roba? Paula, aquesta roba va a 150 euros al metre. Aquí deu haver més o menys 8 metres, o sigui, 150 per 8. Són 1.200 euros, o sigui, 200.000 pessetes de les d'abans, perquè ho sàpigues. A més de ser artista, et podries preocupar una mica per com van els números? No sé, en la meva humil opinió, posar aquesta roba al provador és llençar els diners, eh? M'estàs escoltant o estic dient tonteries? Ai, una altra vegada, per favor. Mi techo son las estrellas que están en el firmamento, mi manta el agua del mar, mi respiración es viento, maita, tengo que pagar, mucho tengo que decir, hoy tomé la da mi madre y solo contra el maquí. Fa 15 días que ho espero. Oh, és que l'altra vegada que vam trucar ens vau dir el mateix. Són uns penques, sempre estan igual. Sí, sí, ja ho entenc perfectament, però em sembla que és vostè que no. No és que no ho entenguin, és que no ho volen entendre. Home, digue-la, s'ha separada. Després vindran les presses i tots a córrer. Oi que mateix? És inútil, Paula, deixa-ho estar. Escolta. Petrov. Fent la centrada, la treu Memora. Juga Xavi, això amb una mica el partit del que s'ha tirat la selecció d'estrelles mundials i espais. És tu, Penas? Sí, va, home, que procedeu la roba. Al mig va Messi per l'esquerra, Pinya, Calla. Us porta xutxes? Sí, té porta xutxes. Alexander Oslund. Nabil, que m'estàs ratllant, collons. El grec, mitja discapsis. Va. Sí, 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 més, sí, sí. Sí, no. Nabil, hòstia, t'has tornat a pixar, nen. Te m'ha escapat. És un guarro. Què passa? Ai, de Déu, quins preus. Estes sabates segur que li agradarien a la meva xiqueta. El que haurien de fer és tapar-se una mica, que s'estan canviant al mig del carrer. Elles ho poden fer, són joves. Sí, i n'altres velles, i en reuma. I damunt tenen que caminar mitja hora per comprar el menjar sense que no s'estafon. Així fem exercici, mana. Has tirat el carro una hora, li dius tu fer exercici? Mira que ets tonta. De petita ja eres tonta.
i de gran, tonta i mitja. I per què no t'agrada? Si et queda molt bé. No m'hi acabo de veure. És que el rosa, si no estàs molt morena... Et fas un parell de sessions d'uva i et quedarà fantàstic. Ai, no ho sé. Ara estic en un moment més de vermells. Vols dir? Vine al meu despatx, Nausica. Ja veuràs, aquest teixit amb llum natural guanya moltíssim. Sí. Mira que sempre l'he vist i m'ha agradat el rosa, eh? Mm. Però ara no sé què em passa. Des que faig cromoteràpia noto que em sento més reconfortada amb colors forts. Ja. Saps què vull dir? Mm-hmm. El vermell és una passada, una tosa enseguida. Sembla que et doni energia. És com si et mengessis un bistec. És genial. Bona tarda. Bona tarda. Albert Mires, per servir-la. Sóc el veí del segon primer. Encantada. Jo sóc qui escombra el carreró. Bé, jo i la senyora Conxita. Molt bé. Si no fos per la senyora Conxita, això estaria fet un fàstic. Quan se'n vagi, no sé com ho farem. Encara no la coneix, la senyora Conxita? Doncs no, encara no. Però haurà de ser un altre dia, perquè ara tinc una miqueta de feina. Ah, faci, faci. Només faltaria. Per mi, no es preocupi. Des d'aquí, jo, assentat, la sento com parlen. I em distrec. Oi que no li sap greu? No, què va. És l'artista del barri. Ah, que té gràcia, la punyetera. Doncs sí. Adéu. Adéu. Ole. Que yo no tengo lana ni pa trigotar. No quiero cenar con tu padre. No tengo hambre. ¡Que no tengo la peste, coño! ¡No me chille! ¿A dónde vas? No me toqué. Es que no puedo cenar en paz un puto día, ¿eh? Solo te he hecho una pregunta, ni que te hubiera matado. ¡Qué me suerte lo dije! Si me dices dónde vas. ¡A por el postre, coño! Me paso el día currando y tú solo sabes poner morro. ¡Sí, claro! ¡Currando! ¡Ni traen un flan! Estoy harto de tanta manzana. Vale, los pies. ¿Qué? ¿Te ha escrito la novia? Nos van a subir el alquiler. Que hagan Déu y la mare que els va parir. Hasta que nos echen no van a parar. Pues como nos lo suban a nosotros también, mi padre me va a dar de hostia eso para empezar. Así que dame un piquito, anda. Para compensar la balanza. ¿Tú qué? ¿Has vuelto a tener bronca? Como no me des un beso, me voy. Pues vete, yo qué sé. ¿Qué haces, Vané? Coño. ¿Pero estás loca, tía, o qué te pasa?
¿Tú sabes cuánto vale ese coche? No, pero aún así me compraba yo 3 pisos. ¿Qué? Ya han abierto la tiendecita, ¿no? Vaya. Pues ahora reformar el edificio y todos a la puta calle. Las yayas ya se van, antes de que las echen. M'esperaves a mi? Sí. Volia saber com havia anat la inauguració. Bé, normal. Me n'alegro. Manel, que et conec. Què et passa? No, primer explica'm tu. Va, engega. Anem a prendre alguna cosa? Una amanida. I de segon? No, no, només una amanida, gràcies. Les faves com són? Verdes, rodones, molt bones. Ja, però com les feu? Fregides, bullides o a la cassola? A la cassola. Doncs no. De primer, uns macarrons. I de segon, un bistec poc fet. I les faves? Les faves no, gràcies. El bistec poc fet, sobretot. Macarrons i un bistec. El bistec poc fet, sobretot. I a l'Edwina, l'has vista? Olga, truca-la, sisplau. Si no fos per ella, no haguessis tingut lloc a la residència d'estudiants. No, truca a la Torrina. Aquí no et queda res, ni un duro. Quan? Però si et vaig fer un ingrés la setmana passada. Olga, que em sents? Olga. Olga, quina porqueria. Senyorita. No, no, gràcies. Senyorita, no. I menys d'esta manera, que no? Senyora, que no, gràcies, que no. Aire. Senyorita. Aire, que te vayas, que te lo he dicho 1000 veces ya. Sempre estem igual. Però què és això? El bistec. Li he demanat poc fet. Si hi ha queixes al cuiner, senyora, que jo ja tinc prou feina. Doncs em fa el favor de portar-li al cuiner i dir-li que me'n faci un altre poc fet, que això no es pot menjar. Vas. És que no hauries de menjar carn. Si sabessis la quantitat d'estrògens que té cada filet... El mòbil. L'he deixat sobre la taula. Em sembla que l'he deixat sobre la taula. Ai, que te l'ha birlat, la del diari, segur. Segur? No pot ser. En aquest barri no et pots despistar ni un minut. Sí, això mateix li vaig dir jo a la Paula quan vam agafar el local. Sí, senyora, sí. Aquí a la que et descuides et prenen el que és teu. Què et sembla? A mi m'heu pres el local i a vosaltres us han pispat el mòbil. De moment perdo jo. Faig? Un desastre, per favor! Doncs mira, de moment donar-lo de baixa, Tega. Escolta'm, què hi havia abans, al nostre local? I jo què sé, Escarlata? Doncs em sembla que era d'aquest noi, eh? Oiga, m'hi han robat el mòbil. Ei, què passa aquí?
pensat en robar. Sí, tu, Paula, mira, ens estan robant! Deixa! Agafa els camions! Deixa! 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 Ah, no? Deixa! I què hi feu aquí dins? Res. Per on heu entrat? Policia? Per la porta. És el Sam. Perdoni, quin és el de la policia? S'ha agafat? Però no els deixis anar, que s'escapen! Eva, té per res una agonia! Paula, estàs bé? Sí, estic bé. Se m'han escapat pels pèls, perquè se m'ha trencat el tacó, que si no... Què és això? Droga. Paula, ara no és el moment, eh? No diguis bestieses. És dels nens. Droga dels nens? Com que droga dels nens? Sí, droga dels nens. L'amagaven aquí. Però què dius? I n'hi ha molta. Doncs treu-te-la de sobre. Fes-me cas i llença la droga de seguida. Ens caurà un puro. Però si sembla que estiguem enmig d'una màfia de traficants! Però no cridis, que et sentirà tot el barri! Aquest pany tindran que estudiar una mica més per obrir-lo. Tingui la clau. No sé si guanyem gaire cosa. Total, si volen entrar, trencar la vidre ho tenen fàcil. En això li dono la raó. Però quan més difícil li posem, oi? Són 245 euros. L'Escarlata li pagarà. Com diu? Aquesta noia. A veure, tu tens una cosa que no és teva. Ja me n'he donat. Doncs torna el que no és teu. No puc. Vols que entri jo o què? No, no cal. Ho he llançat al vàter. Què? Però per què, collons? Ho has fet una paga amb teu i la mare que et pot parir. Tu què ets, un camell? No, no sóc un camell. Bàsicament sóc un gilipolles. Mira, tu no saps res, vale? És que no sé res. Doncs això. Sí, un segon, Paco. El Paco Miralles, que s'han provat la jaqueta quan ha arribat a casa i no li agrada, que vol una talla més. Doncs que es compri una faixa! Sí, Paco, cap problema, eh? Que la reservo amb una talla més. Sí, sí, amb color bordeus, també. Molt bé, adéu. Tanta gente, yo me siento tan sola, mi corazón es como una bomba, pum, pum, una bomba de relojería fina a punto de estallar. Y extranjera y con papel a cascar, que no es ni guaguancó que me consuele, el tiempo es de soleaño, a mí me duele. Voy por la calle y escuchando los quejíos y el futuro en cada esquina pende un hilo. Y entre apretones de manos se juegan el destino de la tierra y de los seres que en ella vivimos. No conocen el respeto, el ser no puedo sino por lo linda que la vía en que la ven convertido. La situación tiene danger, mucho danger, siempre prisa por llegar a ninguna parte. La situación tiene danger, mucho danger. ¿Qué vol dir mujer? A mi madre ni la miente. A mi madre ni la miente. Tots ho han de fer cridant. Bons. A veure si calent. Rompe la boca. Rompe todo lo que quieras. Que
dame. ¿Dónde vas a ir preñada? ¿Y usted quién es? ¿Se le ha perdido algo por aquí? Soy la dueña de este piso. ¿Y qué viene a cobrar el alquiler? Solo venía a pedirles que no hicieran tanto ruido. ¿Qué pasa? ¿Le hemos molestado? La policía está aquí. Acabo de llamar por teléfono. Para que los niños no se les escape. Y que fuera la dueña de la escalera. ¿Tú tienes llave de aquí? Pero si quieres, puedes salir por la tienda. ¿Ese hombre es tu padre? Eso dicen. ¿Y por qué no llamas a la policía? ¿Para qué? ¿Para que cuando se vayan me hostie más fuerte? ¿Cuánto vale este vestido? No sé, lo pondré a la etiqueta. 2.300 euros. Joder. Un vestido de novia. Anda, que si yo tuviera 2.300 euros me iba a casar enseguida. Iba a Miami, a Japón o a donde fuera. ¿Esto te lo ha hecho tu padre? Me rompió un cristal con el empujón. ¿Desde cuándo eres la dueña de mi casa? Desde hace 6 meses. Pues podía haber dejado que nos matáramos. Y así se te quedaba el piso libre de bicho. ¿Y tu madre? ¿Dónde está? Mi madre se fue. ¿Y tú por qué no te vas? ¿Y tú por qué preguntas tanto? Toma, cógela. Si necesitas algo, me llamas, ¿vale? ¿Un traje de novia? Lo que sea. Yo no me voy a casar nunca. ¿Por qué estás tan segura? Pues porque el Penas no me quiere. ¿El Penas? Yo lo llamo así porque es un aburrido. ¿Y tú, tienes novio? Estoy divorciada. Lástima de dinero. Seguro que en el vestido de novia te gastaste una pasta. Bon dia. Bon dia. Què hi ha, la Conxita? Ara no pots sortir, que està a la cuina. Ja surto! I això? El menjar al foc? Remeno l'estofat, que no s'enganxo. I si telefonat a filla, eh? Què li dic? Pues que torno a telefonar, mana. Li agrada l'estofat? Sí, m'agrada. Me pareix que n'he fet massa. Com està la seva filla? Pareix que molt bé. Encara no l'ha fet àvia? Encara no, però falta poquet. Ah.
Això és un escàndol. Estan venent droga aquí mateix, davant de tothom, eh? Com ho saps, que és droga? Què vols que sigui, xupa-xups? Sí. Hola, Manel. A mi no et facis la boja, que ja saps què et vull dir, Paula? No, no m'atabales, digues, què vols? Ah, sí, espera un moment, eh? Escolta, tu tens 45 anys i ella 25. És normal que vulgui sortir cada nit. Doncs, noi, si tu que ets anestesista no saps com quedar-te a dormir, ja que vols que et digui. Per què no t'enxufes una epidural? Així segur que... Perdona, però que té nassos que un anestesista no pugui quedar-se. Molt bé, ja callo. Au, apunta. El psiquiatre es diu Xavier Ferreter. Tots estem una mica tocats, Manel, no passa res. Au, adéu. Escolta'm, que... Gràcies. Per què? Per allò de la Vane. Ah. Sempre em fico, no em demanen. Bueno, doncs segueix així, no et tallis. Que ets amic seu? Més o menys. Tu no seràs el Penes. Mm. I tu com ho saps? La Vane em va parlar de tu. Ui, quina por. Pots seure un minut? Mm. Ha de ser a la meva tenda. El què? Els nens, les rajoles. La mare els mata si ho amaguen a casa. I per això ho amaguen a casa meva? Abans era a casa nostra. Al centre social del barri. Un centre social on s'amaga droga? No, no. Un centre social on s'ajuda la gent que té problemes, se'ls escolta, se'ls ajuda amb els papers, se'ls dona de menjar si fa falta, o se'ls busca una feina perquè no hagin de vendre droga. Carai, quina meravella. El nen necessita les peles, vale? El seu pare els va deixar tirats i amb el que guanya la mare no tenen ni per comprar-se un mitjó a la teva botigueta superguai dels collons. Ja ho sento moltíssim, per què vols que hi fas? Si s'ho està muntant malament, el que s'ha de fer és ajudar-lo. Ajudar-lo, no deixar-lo amb el cul en l'aire perquè li fotin d'hòsties. Escolta, para un moment, eh? Una cosa és que jo treballi en aquest barri i una altra molt diferent és que em pringui amb els vostres problemes. Que jo ja en tinc prou amb els meus, d'acord? Com vulguis te'ls canvio. Què et sembla? Benvingudes al barri, guapes. Era un mico que tenia enteniment, com una persona. La feina que vaig tenir a fer-lo creure. No volia conduir la bèstia, fins que li vaig dir: si no condueixes, no menges. Que si no, malament rai, que el carro va pel pedregal. Se li van acabar els remilcos. Ell sabia que si pujava la moto, tenia una recompensa. Davà de xocolata. De la bona, eh? Que valia una fortuna. Abans que sortís el toro, sortia el gemito amb la moto. Amb un cartell de Riera Marçà, així. No, no, així de gran. Feia tres voltes a la plaça i la gent es tornava boja. Al final li agradava el punyetero. Si esperava el moment de sortir, com un artista, eh? Que necessita el seu públic. Saps què vull dir, oi? Me'n vaig. No vols que t'expliqui com va manar el pardó? I el Franco li va donar la mà al mico, ja m'ho ha explicat. Demà vingui vostè mateix al bar a buscar el dinar i així surt una mica. No, que em fa vergonya. Si m'ho portes tu, millor. Adéu. Adéu, fill. Aquí. Viste. 21 de enero. ¡Cure! ¡Cure!
Muy bien, de puta madre. ¿Qué te pasa? ¿Qué me pasa, coño, Vane? Vete pa' casa, va. No es mi casa, es la de mi padre. Bueno, no, no es de mi padre, es de la pijada, va. ¿La ha comprado ella también? Hace 6 meses. Está forrada la hija de puta. ¿Vos sí? ¿Sabes si tiene más pisos? Es que no hemos llegado a tanta intimidad. Vané. ¿Por qué no haces ropita para el niño? Y cosas así, coño. Compórtate como una embarazada normal. Relájate, descansa un poco. No puedo, soy así. Va con el lote. Además, ¿tú sabes lo que necesita realmente una embarazada? Besos, abrazos, cariño. Mucho beso, cariño. Vale. Aunque estés con el bombo, estás muy bueno. Sé que no te me acerques, ¿vale? ¿Pero de qué tienes miedo? Si yo ya estoy preña. ¿Qué quería el Guiri? ¿Estás celoso? Celoso. Mira, por mí te casas con él si te da la gana. Pero cuando vaya a romperle la boca al Samir, vienes y me lo cuentas, ¿eh? Pues a mí me han roto la boca muchas veces y mira, ¿cómo me ves? Tú tienes 7 vidas, como los gatos. Pues no me gusta ninguna de las que me toca. Vale, va. ¡Vane! ¡Va, la camiseta, coño! Vane. Está aquí, mira. Vane, mira va, dame la camiseta. Mira qué cerca la tiene, mira. Dame. ¿Pero qué haces, tía? ¿Pero qué estás haciendo, coño? Estás como una puta regadera, de verdad, ¿eh? Estás mal. Pero te gusta un poquito, ¿no? Porque a mí solo me gustas tú. Nen, però què ha passat? Què ha passat, tio? Què fots en un camió de la basura, mamon? Estàs bé? Estàs bé? Va, nen, que no és res, això. Perdone que vingui tan pronte, però si ma germana no s'entere. No es preocupi. Entri, Conxita, sisplau. No, em quedo aquí a la porta.
vinc a despedir-me. Ja se'n van. Quin remei. La seva filla estarà contenta de tenir-la a prop. Això espero. Ja ho sap, els vells ens despatxen de tot arreu. A mi d'aquí no em fa fora ningú. Vinga, Gandesa. Allò és molt bonic i molt tranquil. I els lloguers són molt més baratos. No. Jo el camp m'avorriria, senyora Conxita. Jo sempre he viscut a la ciutat. I d'aquí només me n'aniré amb els peus per davant. Bueno, per si se repense, aquí té la meva direcció. Li puc demanar un favor? Claro. Em pot deixar una foto seva perquè em faci companyia? Ara ho tenim tot en caixes, però així que m'ho porto una cama filla, li prometo que n'hi enviaré una. Cuidis, Conxita. Cuidos vostè també, senyor Alberto. Isabel, aquests vestits me'ls has de tenir per demà, perquè si no em maten, eh? No et preocupis, quan tinguem les fotos te les fem arribar. Sí, és que ho prefereixo. Així les puc escollir. Gràcies, eh? Adéu. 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 Esta tarjeta es tuya, ¿no? Sí, claro. Vas a recogerla a las 5. ¿Pero qué hago con él? ¿Y a mí qué me cuenta? Yo me tengo que ir ahora al libanés a cubrir a la mora. Samir está al hospital. Le ha agafado un camión de basura. ¿La han atropellado? No, le han hecho pupa. El Giri el volía matar. ¡Adiós! Els mitjans de comunicació estan avisats. Els polítics vindran tots, estan en campanya, com sempre. Ah, què ens falta? Ah, sí, hem de trucar a l'agència de models perquè ens passin el book. I què més, què més, què més? Paula, quina música vols posar? Per què no contactem uns músics i una cantant i que toquen en directe? Sí, dona, i que et cantin un bolero. Però què estàs dient? Per què vols complicar-te la vida? Si la gent vol glamour, fotos i canapés, i ja està, s'ha acabat. No, no, posem el chill out de sempre i Santes Pasqües, sí, que si no es dispara el pressupost. Què tal està el Samir? Bé. Aquest matí ja li han donat l'alta, ja. Així ja és fora de l'hospital. Sí. Ha durat poc la tranquil·litat. Escolta, si puc fer alguna cosa pel xaval, no sé, el que sigui, eh? No, no t'amoïnis, no. Té una mica coix, però millor, si no se m'escapa, tu. Sort que tu el controles. Jo no el controlo res, jo. Bueno, per no saber, no sabia ni que el pis de la van era teu. Per cert, no l'has comprat el meu, també, no? No, el teu, precisament, no. Millor. Escolta, tu no tindries un piset per aquí que ens poguessis deixar a bon preu? Per què? Necessitem un local pel barri. Et sona? L'últim pis de l'edifici també és meu, però no te'l puc deixar perquè vull reformar-los. Ah, puta mare. La Vane es posarà contenta si li arregles el piset. No cal que em prenguis el pèl, eh? Per arreglar el món ja hi ets tu. Jo el que faig és invertir els meus diners, que bé que m'acosta guanyar-los. Ja.
Doncs mira, jo treballo des de que tenia 13 anys i no tinc un puto duro. Ja ho veus, el món està mal repartit. Sí, però jo no en tinc la culpa. Paula, sisplau. Va, vés, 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 dona, vés, que estàs perdent diners. Si vols un local pel barri, demana-ho a l'Ajuntament, que per això estan. Gràcies, eh? M'ha encantat parlar de negocis amb tu. Tu què et penses, que sóc gilipolles o què? No, dona, no. Ja vam quedar que el gilipolles era jo. Puc un altre? S'ha de sortir de l'hospital i t'hauré de tornar a portar per indigestió. Però si se la menja la normal aquest. Jo no, sempre em tira les culpes. Ai, que sempre em tira les culpes. Deixa'm estar. No et deixo estar perquè ets un capullo. Ets un tonto, sempre m'estàs fent la punyeta. Que calles la boca, vale? Jo ho vull mandarina. Hola. Ai, Manel. M'has espantat. Què hi fas aquí? Si no vols que vingui, et torno la clau. No, home, no, però avisa. La teva filla m'ha trucat per demanar-me diners. La nostra filla. Només em truca per això. I a mi per què et penses que em truca? Almenys a tu t'explica coses. Cada cop menys, no et pensis. Sí. No hi ha masses alegries a partir dels 40. Estàs un pèl monotemàtic, no et sembla? Ahir volia fer l'amor amb l'Alícia i no vaig poder. Escolta, tu creus que això m'ho has d'explicar a mi? Entre nosaltres sempre ens ho hem explicat tot. Sí, i per això ens vam divorciar, entre altres coses. Sempre he pensat que va ser un error. Per què no marxeu de viatge? Si als hotels encara dormo pitjor. Doncs no dormis, Manel, no dormis, no passa res si no dorms. El pitjor és que t'obsessionis amb les coses, ja ho saps. Això és genètic. Tu ets una supervivent i jo sóc un deprimit patològic. Perquè et dóna la gana. Si ho tens tot per ser feliç. Ets un home atractiu, tens diners, una professió, ets una mica cunyes, però a part d'això, ets un bon partit. L'altre dia em vaig equivocar. Una mica més i em carrego un tio en una operació. Collons, Manel. Vaig calcular malament i li vaig fotre un viatge que gairebé no torna. No sé si són les pastilles que em prenc per dormir, que m'atonta, no? Sí. Hola, Vane, què tal? Sí, claro que tengo coche. ¿Por qué? ¿Cómo? ¿Y no ha vuelto? Sí, sí, claro. Sí, voy enseguida. Hasta ahora. Te'n vas? Te'n recordes d'allò que et vaig explicar dels nens i la droga? Sí, sí, això et volia preguntar. Doncs la vaig cagar. I s'ha muntat un pollastre que si t'ho explico no t'ho creus. Tu la vas provar, oi? El què? Que sí, era bona. Perquè jo fa temps que no pillo res que valgui la pena i la veritat és que no m'aniria gens malament. Adéu. Em puc quedar a dormir, oi? És que ens hem enfadat i no vol que torni a casa. ¿Hacia dónde? Tres restos cada vez, te digo yo. ¿Qué ha pasado? Porque ahora va a poner pena. ¿Quién? ¿Cómo que llama quién? El Giri, Jones. ¿El camello, otra vez? Joder. ¿Y dónde está? Yo qué sé. Si lo supiera, no te hubiera llamado, tío. Ponte el cinturón. No me hago bien, ¿eh?
Espera, espera, no corra. Si no corro. Que vamos a hablar con ese. ¿Con quién? Con el de la esquina. ¿Le conoces? Más o menos. ¡Oye! ¡Ey! ¿Has visto al Oscar? ¿Y si te lo digo, qué me das? Las gracias. ¿Y qué más? Nada más. ¿Sabes algo o no sabes nada? Uy, qué coche tan bonito. ¿Puedo subir? Dale, que estoy en cementerio. No tengo los cojones a ver si me entero. ¡Dale, dale! ¡Sí, hija de puta! ¡Coño, venga, que hija dale! De puta. ¡Coño! ¡Cuando te digas que le des, le da! Dímelo más claro, me dices dale, dale. ¿Y yo qué sé lo que le tengo que dar? ¡Al acelerador, mija! ¡Al acelerador! Y Vane, me estás poniendo de los nervios, ¿eh? De verdad. ¿De qué? ¿Aquí en medio? Sí, aquí en medio. Mira, ¿ves a ese de ahí? Bueno, pues vende de todo. Todo lo que quieras lo tienes. La mejor falopa, la suya. ¿Tienes dinero? No te pienso dar dinero para que compres droga. ¡Ay, coche, hostia! Dame lo que sea, 50, 100, lo que tenga. Mira, ya, joder. ¿Quieres algo? ¿Qué? Que ahora vuelvo. Dale al acelerador. ¿Qué has comprado? Caramelo. Tira, que ya sé dónde está Oscar. Cuando acabe la declaración lo sueltan. Tú ya tienes experiencia en esto, ¿no? Alguna. ¿Qué hiciste? Lo que todo el mundo. Hombre, todo el mundo. ¿Qué te crees? ¿A ti no te podrían trincar? Toda la mierda que he comprado esta noche la llevas en el bolso. Todo es una puta casualidad. Yo podía haber sido tu hija, pero me parió mi madre. Y aquí estoy. ¡Pena! Venga, que te vamos a llevar a casa como un baraja. Ya verás qué pedazo de carro tiene la pija. Vale, coño. Anda, que te ha dejado guapo. Él tampoco ha quedado mal para la foto. ¿Y esto qué es? Me cago en el hippie y en la puta leche que amamantó a toda su familia. Pero si te gusta. Perdona, pero le gusto yo a él. Que es muy diferente. ¿Ah, sí? ¿Y tú qué pasa? A mí res. Déjala, que está coyunida. Pero las hostias me las han dado a mí. Por culpa me va. Anda, que la otra también con los traumas. Al guiri feia temps que em buscava i ja m'ha trobat, ja està. Ah. Quan valia el que vaig llançar pel vàter? Més del que em pensava. ¿Que tiraste mercancía por el bate? ¿Pero qué coño os pasa a vosotros los ricos? ¿Que sois gilipollas o qué? Yo no soy rica. Que no eres rica, pues lo disimulas muy bien. Vane. Vane, gana. Espera, pijilla. No te enfades. Es muy tarde. Bueno, eso depende de para qué. Yo mañana tengo que trabajar. Joder con el puto trabajo. No, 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 espérate. ¿Qué pasa? ¿Que vosotros nada más que sabéis trabajar? No, tú no te puedes ir ahora. Nosotros tenemos que irnos a celebrarlo. ¿A celebrar el qué? ¿Cómo que el qué? Pues que mi pena ha vuelto a nacer. Yo casi que no me apunto, ¿eh? Te voy a llevar a un sitio que es que tú no te lo vas a creer. Vane, déjame tranquila, que ya he tenido bastante por hoy. ¿Y qué te va a ir? ¿A dormir? Pues mira, sí. Tengo ganas de llegar a casa. Pues suerte la tuya. Flores, arrancar y empujar por las esquinas.
Detrás de los andamios, las ropas tendidas, desconchones en el alma y esperanzas hechas trizas, pétalos, jirones y escombros, llenando socavones que me frenan el paso y me paran la vía. Y desde este portal yo me dedico a contemplar la vida y que hay pasar. Que asesinar. Y socavones y empujones y tiempos de espera y sonrisas a media y el que espera se desespera. Esperando el recibo de la luz, las ofertas del día, el salvoconducto, el tren que no llega, esperando horas y en la peluquería y esperando la vez y que tú me digas. Salva y tengo la cabeza loca. Mujer con la que hablabas. A veces la he visto por el barrio. Parece como si estuviera esperando algo. Claro, espera cliente, es su trabajo. ¿Se dedica a eso? Eso es un oficio como otro cualquiera. No hace daño a nadie. Además, ella no se acuesta con todo, solo con los habituales. Pero cobrando. Hombre, claro. Es una tía muy legal. A mí me cuida mucho. Supongo que te habrá dicho que te fueras a dormir, que en tu estado no son horas. Pues no. Me ha dicho que le diga al Oscar que no se meta en más lío, que la cosa está chunga. ¿Y ella cómo lo sabe? Pues porque ella lo sabe todo. ¿También cuida de Oscar? Claro, es su madre. ¿Es la madre de Oscar? ¿Y por qué no habla con él? Pues porque él no quiere. Ese tío es tonto, ¿tú todavía no te has dado cuenta? Pero si es que es muy majo, no lo entiendo. Sí. Muy majo y muy legal, con todo el mundo. Menos con él. Venga, vámonos. Que como me quede va a haber juerga, pero de la buena. ¿Pero qué pasa? ¿Ves a ese de ahí? ¿O ese es el Billy? ¡Fija! Hola, sóc la Paula Escotado. Què fas? Com va tot? Bé, a Londres, estudiant. I els teus? Escolta, em mataràs. Només et truco per demanar-te favors. Oi que tu coneixes la Maite Martí? La dona del regidor de Ciutat Vella. Doncs m'hauries de fer un favor. Ja veurà que guapo estarà. Vostè creu?
perquè sempre ha d'anar de gris. Mm? Qui ho ha dit? Home, les normes. Va, les normes estan per saltar-se-les. No sé quan la portaré, amb aquests colors. Doncs cada dia, si vostè és molt alegre. Li agraeixo molt, però jo no li puc acceptar aquest regal. Aquesta jaqueta val una fortuna. Vostè coneix el Guiri? Oh, sí, sé qui és. El conec des de petit. Doncs miri, favor per favor. Rodeada de tanta gente yo me siento tan sola, mi corazón es como una bomba pum pum, una bomba de relojería fina a punto de estallar. Y extranjera y con papel a caducar. Guaguancó que me consuele, el tiempo es de soleaña, a mí me duele. Voy por la calle y escuchando los quejíos y el futuro en cada esquina pende de un hilo. Y entre apretones de manos se juegan el destino de la tierra y de los seres que en ella vivimos. No conocen el respeto, de signo puro sino por lo linda que es la vida en que la ven convertido. La situación tiene daño. 2, 3, 4, 5. Tu cabron. Jo, que ens sempre guanya. Perquè tu ets una normal i no t'enteres. Tato. 7. 1, 2. Toma, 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 Girona. Sí, Girona, Girona, te n'aniràs tu capullo si segueixes fent el xulo. Passets de gràcia compro. Però no compris aquesta, mamon, que és molt cara i no espera mai ningú. Aquí espera de tot quisqui perquè fotre un hotel que te cagues. Com vindré la mamà? Això dic jo, ja hauria de ser aquí, cony. De vegades li canvien el torn i no pot ni trucar per telèfon. Doncs li haurem de comprar un mòbil. Ella no vol. Per què? Perquè s'ha de pagar la factura després. Vinga, va, anem. On? Anem, cap de cony, que m'espera el regidor. I els Premis Estil? Tampoc n'hi vas anar? No, al final no. Abans sortia gairebé cada nit, però ara estic farta d'avorrir-me amb gent. Prefereixo avorrir-me sola. No me'n parlis. Des que el Ferran és regidor és un no parar. Però s'ha de fer, forma part de la feina. Si no surts a la foto, no et voten. Ja saps el que vull dir, eh? I tant. I quan estic que presentes la col·lecció? D'aquí 15 dies. Ja rebreu les invitacions. I què, com va? Què ens posarem la propera temporada? Àfrica. Com? Tota la gamma de colors que hi ha entre la sorra daurada i el fúcsia més rabiós. És el que hi ha, tu. La seva mare no arribava i tal com estan les coses no els puc deixar sols. A mi una ciutat que m'encanta és Londres. L'han deixat estupenda. Tota pintadeta, tota neta, sense smog. Està maquíssima. Sí, i parlen anglès, què més vols? Què vols dir? Que jo també he estat a Londres, rentant plats. I què? Que les ciutats són maques si la gent que hi viu està contenta. Si no, no són tan maques. Que poètic, mm? Saps quant costarà el metre quadrat del nostre edifici quan estigui reformat? Caríssim, segur, com a Londres. 1,5 quilos. 1,5 quilos al metre quadrat. Esteu fent ciutats per rics. I dóna la casualitat de que la immensa majoria de la gent que hi viu és normaleta tirant a pobra. T'equivoques. Ah, m'equivoco. Que estrany que no arribi el Ferran, oi? Mira, les cases s'han de reformar. Si un edifici no es rehabilita, es cau a trossos. I després protestareu perquè una tutxana ha matat una vella. Ja. Per rehabilitar un edifici no cal posar parquet al vàter, em sembla. Em dones un? Mira, no es pot anar contra el progrés. I què passa amb els que no tenen calés per pagar-se aquest progrés tan maco? Doncs que se'n van a un altre barri. És llei de vida, eh? No passa res. Vols que t'expliqui jo què passa? Espera que arribi el Ferran i li expliques a ell. Serà millor, no? No saps el que fot? Veure els pijos que tenen de tot al costat de gent que no té ni per menjar. Això de pija va per mi, tranquil·la. Us hauria de caure la cara de vergonya. Mira, em sap greu que no estigui el Ferran aquí perquè li encantaria discutir tot això amb tu, n'estic segura. Un digestiu? Conyac, whisky? Jo un whisky. No pot ser? Doncs res, tens cacaulat? A veure, els problemes existeixen. Existeixen. No es poden amagar. Si no estan en un puto carrer, estaran en un altre. Has dit una paraulota. Calla, Nabil. Pot dir que aquesta nit no podien dir paraulota. Nabil, que estic parlant amb aquesta senyora.
Quan anirem a casa? Quan li demani pel local del barri. Per fi! I era hora que parléssim del local. Que per això hem vingut, no? Perdona, eh? Oh, mira. Ferran, què passa? Oh, sí, clar, clar que hem sopat. I divinament. Oh. Una amenaça de bomba. Clar, Déu meu, això és terrible. Sí, què faràs? Ja, quedes a dormir a Madrid. T'has cregut això de la bomba? I jo què sé. Samir, vols parar? Samir, collons. Tu que ets amiga del regidor o de la papanates aquestes? Òscar, o et relaxes una miqueta o no et donaran ni les gràcies. Bueno, aquí només et fan cas si la lies. Doncs lia-la, si és això el que creus que has de fer. Sí, què faig? Li punxo les rodes del cotxe. Aquí? Això, més donen idees, eh? Bueno, jo no, ja em diràs què faig. Doncs mira, potser sí que t'ho dic. No dies que em volto vindré pel cap? Ui, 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 tu no facis res a consultar-me, que em fas més por que una pedregada. Si vols que no ho digui, t'ho envio per fax. Doncs mira, fax justament no en tinc. Llàstima, que era una idea molt bona. Vols parar? Me invitarás al bautizo, ¿verdad? Vete a la mierda, Guiri. Óscar, ¿no era? Seguro. Porque la próxima vez le rajo en canal como un conejito. Como le toques un pelo, te mato. La Van está enfadada. ¿Qué vamos a hacer, Cuco? ¿No estás cagado de miedo? Míralo al infeliz. Pero si ya ni habla. ¿Qué le has dado esta vez? Dímelo tú. ¡Que te pierda! Eres más aburrida que bailar con la hermana. Si Adolfo Domínguez inventó lo de la arruga es bella, pues aquí vendemos que el barrio es bello. Ya está. Mira. Tú imagínate, Nabil, con este traje color fuego. Con lo moreno que es y los ojazos que tiene. ¿Eh? ¿Qué te crees tú que Nabil se va a poner una maricona como es? Color fuego. Pues Alberto no se quita la chaqueta de encima. Pues porque no tendrá otra, ¿no crees? ¿Y a ti no te haría ilusión hacer de modelo? A mí es que tendría que pagarme el doble. Porque como somos dos, tiene más morbo. Tú lo que tienes es un morro que te lo pisas. Cuerpo. La botiga està tancada. Jo no vinc a comprar. Doncs què vols? Pasta. Ja te la vaig donar. Però en vull més. No m'has sentit. Tinc alguna cosa a la bossa, però sisplau, deixa. Deixa la navalla. Obre el cas, mare puta! No, tinc les claus a tret, l'escarlata. I on collons és l'escarlata? S'ha anat. Doncs pitjor per tu.
d'altra manera. Digues, quieta. Deixa't, sisplau. Deixa't. I sap quan la podem anar a veure? Bueno, però podem parlar amb ella per telèfon, no? No, i per què no? Sí, ja ho sé que és reincident, i què? Bueno, doncs aquí li he de preguntar. Miri, no, a mi no em parli d'educació, que no estic per aguantar pallisses. Escolti'm, m'ha penjat. Seré imbècil! Hauria d'haver tancat la porta en clau. Sí, jo hauria d'haver estat allà, i la van a casa seva. I el Guiri no hauria d'haver nascut. Sóc un idiota. Per què? Perquè sóc un idiota, jo ja m'entenc. Tu sabies que la van estava fitxada? La traurem, Òscar. Ens costarà una mica més, però la traurem. El fill de la Vanya és teu. No. Quina putada, eh? Rodea de tanta gente, yo me siento tan sola. Mi corazón es como una bomba. Una bomba de relojería fina a punto de estallar. Me traje ahí con un papel de azúcar. Vanessa García, tens visita. O sea, que ahora es mi novio. ¿Qué querías? ¿Que nos llevan al locutorio? No. Si una vez que te decide. Pero dame una chuchón, hombre, que si no nos van a quitar el vis-a-vis. Olga, sóc jo. Només et trucava per dir-te qui ja t'he fet la transferència que em vas demanar.
Perdona que hagi trigat tant, però... és que he estat una mica liada i no he pogut. En recorda't de trucar a l'Edwina, que segur que encara no ho has fet. I truca'm a mi quan puguis. Que això de parlar amb el contestador és un rotllo. La trobo molt a faltar. Cuida't molt, amor meu. Un petó molt fort. Li molesta la ràdio? No, què va? Aquest carreró ja no és el que era. Sap què vull dir? Perfectament. No la vull molestar. Si necessita alguna cosa, ja sap on sóc. Segon primera. Gràcies. No sap com m'agrada. El què? Saber que vostè és aquí. No es preocupi. Les coses dolentes només passen una vegada a la vida. I les bones també. Ja ho pot ben dir. Li ha parlat alguna vegada al Gemito? No. Què és el seu fill? Tinc un fill, però aquest només ve quan necessita alguna cosa. Com tots. El Gemito no era així. Era un artista. Sempre estava content i agraït com pocs. Era una bèstia, però t'entenia com si fos una persona, el punyetero. Sí, el Gemito conduïa una moto, sí, conduïa una moto, i anàvem per les places de toros, ara en diuen de braus, però jo sempre n'he dit toros, perquè així s'entén tothom, amb un cartell de propaganda. Les gambes estaran gelades. Has portat gambes. I un tintorro de primera divisió. I què celebrem, si es pot saber? Ha estat un impuls incontrolat. Tu no fas res incontrolat. Ja té collons. Estava a punt de dormir-me, ara que no era el moment. Sento molt haver-te despertat. Té, mira't això a veure què et sembla. Què és? El cotxe que em vull comprar. Un altre cotxe. Bé, per mi no, per l'Alícia. A veure si així la despisto una mica. Saps què em va dir l'altre dia? Que volia tenir un fill. Però si jo no puc tenir un fill. Si amb prou feines puc fer l'amor amb ella. A més, per què? Per passar-nos la nit desperts aguantant la criatura? I què passa? Total, si no dorms... almenys aprofites el temps. Que no, home, que no. Que jo sóc massa gran per tenir un fill. I tu per què tens una nòvia si només vols que et deixi tranquil? I jo què sé, Paula, i jo què sé. La veritat és que no tinc il·lusió per res. Ni pel futbol. L'única cosa que em feia esperar amb ganes el diumenge. És una qüestió química. M'hauré de fer una analítica. De faltar omega 3. Per cert, vaig a veure el teu psiquiatre. I què? No hi penso tornar. No tinc edat per replantejar-me els problemes de la meva personalitat. I molt menys encara per remenar la merda de quan era petit. A mi els freudians sempre se m'han atrevessat. Sempre amb el mateix rotllo. Si jo l'única cosa que vull és perdre'm de vista, que em donin quatre pastilles per poder dormir, follar i tenir una mica més de marxa, la resta se me'n fot una merda. Que ja està fet, ja està fet. Manel, m'avorreixes. Com dius?
Que estic farta d'escoltar els teus problemes, que d'altra banda no sé per què els he d'escoltar ni per què m'han d'importar si a tu no t'importa ningú. Perquè jo tampoc no t'importo una merda per molta gamba que em portis. Escolta, què t'has fet al coll? Em van atracar la botiga. Si algun dia em fessis cas i no anessis tan de moderna... On vas ara? No ho sé, però tornaré molt tard. Què fa la Vane? Aguantant. El Guiri feia temps que se la buscava. I se l'ha trobat. Ja ha rebut la carta del propietari? No les obro, les cartes. Amb la reforma ens pujaran al lloguer un colló. Pugin el que vulguin. Si volem, ens donen opció de compra, no t'ho perdis. Ah, que bé. És una pasta impossible, esclar. Nen, jo no m'hauré d'aquí. Aquest és el meu barri. Fa 50 anys que hi soc, me cago en Déu. Doncs ho tenim bastant fotut. Oi, oi, oi. Et veig mal acabat. Que no sé què podem fer. Doncs lluitar. En pitjors guerres ja estan. Les guerres també es perden, ja ho sap. Penes. Cai una mica, vols? Que jo avui estava molt animat. Serà perquè porto una jaqueta que sembla que vagi de verbena. Doncs això no és res. La noia de la tenda m'està fent un trajo sencer. La Paula? Sí, la Paula. Vol que surti a la passarel·la. A quina passarel·la? Escolta, que a la meva edat tinc millor planta que molts dels que surten a la tele. Almenys jo sóc honrat. Però què m'estàs explicant? Tu necessites un local pel barri, no? Sí, clar. Doncs ja veuràs quin sidral s'està muntant. A veure, Nabil, que guapo que estàs. No. Oh. Ui, les mànigues són massa llargues, les haurem de tallar. I els pantalons? No, els pantalons no cal. Estan bé així, no? Paula. Hola. Hola. Has vist la Vane? Jo també vull anar-la a veure. Què he de fer? Demano hora? Escolta, em pots explicar què estàs fent? No has rebut el meu fax. Prepara una desfilada. Ja, però no sabia que fos amb la gent del barri. Doncs ja ho saps. Què et sembla la idea? Ah, molt bé, de puta mare. El negoci perfecte. O sigui, ja treus la culpabilitat de sobre i, a més, montes una operació de màrqueting que t'hi cagues. Dos per un. No està malament, eh? Tu em vas dir que l'havíem de liar, no? Doncs l'estic liant. No siguis tan pureta. No sé ni què faig parlar amb tu. Ah, no et queda més remei. Jo també sóc del barri. Però tu què vols? Que fotem tots el ridícul o què? Això, tu animant, com sempre. Paula, necessitem un local pel barri, no muntar una festa de disfresses. El que necessiteu és cridar l'atenció, no? Em prova't això. Potser et va una mica gran, però... Tu què vols? Que foti el pallasso, jo també? Ai, digue'm com vulguis. Mira, estic fins als collons, Paula. És repugnant com ho aprofites tot. Repugnant. Y hay otra chica más, pero vendrá por la tarde. No, o viene esta mañana o no sale. Si no, no me da tiempo para el arreglo. ¿Y tú qué haces aquí? Pues lo mismo que tú. Para hacer la mona encima de una pasarela. ¿Qué pasa? ¿También te parece mal? Óscar, ¿y yo puedo sortir a la pasarela?
també se'n va al carrer? No dramatitzis, que de moment cadascú està a casa seva. S'ha de reconèixer que la idea és maca. Sí, les idees són molt bones totes, però al final ve la realitat i no li agrada a ningú. Oh, per això esteu els polítics, carinyo. Mira quin és més mono. Què deu ser? Marroquí o pakistanès? Jo què sé, Alicia. Aquest mono, Manel. Sí, moníssim. Jo em vull un així. Oh! Oh! Ja estàs guapíssim. Això no acaba de caure bé, Escarlata? A mi no m'ho diguis, que jo no tinc la culpa, eh? Hola, penes! Què t'han fet? M'esperava menys de tu. Com canvia, eh, amb la teva roba? Vestit així, fins i tot jo li faria un favor. Els pantalons hi van estrets. Va, empuja fuerte, ¿eh? ¿Vamos allá? Va, empuja. Desfilada del nostre barri. En nom de tots els veïns els agraeixo la seva assistència i els convido a seguir gaudint del fiestorro. Només un petit advertiment. No relaxin massa, vagin al tanto, que els podria desaparèixer el mòbil, la cartera, en fi. Ja sabem on som. El nostre barri està de moda, però és el nostre barri. Amb tot el que això significa. No ho oblidem. Però vaja, això sí, està de moda, eh? Que maco, eh? Diuen que ho netejaran tot, tu, i escombraran la brutícia. Sí, sí, tot el que és vell, tot el que és lleig, tot el que no dona pela. Tot fora, sí senyor. Així, com qui es treu un barret. Fora tot el que molesta. Ara tots hem de ser joves, rics i de plàstic. I, si pot ser, amb un somriure d'imbècil a la cara per fer veure que estem ben contents. Sí, senyor! Però, esclar, on posarem tota la brutícia? Oh! Haurem de trobar-li un lloc. Potser sota la catifa? Què és el que fan els porcs? King. Així no es veu el que no es vol veure. Oi que sí? Jefe. I a sobre haurem d'estar contents i abaixar-nos els pantalons. Sí, ho entenc, home. Si tots som iguals. Si a tots ens agrada la pela. Si tots som més o menys iguals. Quan ens traiem la roba, tots som molt semblants. Tots som així. Com Déu ens va portar al món, no són millors els que van ben vestits. No, simplement van vestits com uns pijos de merda. Però això no vol dir que siguin millors. No, la veritat és que hauríem d'anar tots amb pilotes. Sí, senyor, amb el cul a l'aire, sense tanta moda i tanta fashion i tanta conya marinera, que ens tenen marejats amb tanta parafernàlia de dissens i de tantes hòsties, que no puc més! Que estem forts!
dame 5 minutos. Venga. ¿Quién eres? Las 2:30. Fernando, ¿te puedo pedir una cosa? ¿Cómo vas? Venga ya, no seas tonto. Entonces, ¿qué pasa? ¿Por qué no le das el local al chico? Es la primera vez en 20 años que te oigo decir una tontería. También es la primera vez en 20 años que te pido algo. Podrías pedirme que te ponga un piso, que sería lo normal. Pero yo no soy normal. Ya lo sabes. Aquest noi està absolutament boig. No se li pot fer cas. Cuando te conocí, tú eras exactamente igual que él. ¿Pero será posible? Con lo cortado que hay, se pone en pelota delante de todo el barrio. No te puedes imaginar qué espectáculo. Ahora sí que ya no le van a dar nada. Lo único que va a coger es un resfriado. Pues no te creas. Le anda el local. Esta mañana le ha llamado el regidor. Al final nos han hecho caso. Vaya, a ver si se me pone contento. El desgraciado, ¿le puedo cambiar el mote? Ese desgraciado te quiere bastante. ¿Verdad que sí? Estoy segura. Mira, Paula, yo quería... Bueno, me gustaría... Bueno, yo sé que tú tienes una hija ya, pero... ¿Pero qué? Que me gustaría que... Que me gustaría que tú fueras la madrina de mi niña. Es que tú eres la única persona que yo conozco que... Si a mí me pasa algo, pues podría encargarse de ella. Y no solo porque eres una pija con dinero. No, porque eres una tía como Dios manda. Más o menos. Más o menos. Pero si no quieres, no quieres, ¿eh? Y no pasa nada. Mira que eres lista, ¿eh? ¿Yo por qué? Porque así no te puedo echar del piso. Pero también podría más tomar. Por tango y el cante del camarón. Ya veremos, meme.
Oh.